Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Reflexionar sobre els diferents paisatges i fer un viatge personal. Aquest és l'objectiu de l'espectacle Hablar con las plantas para llegar a un paisaje. Es tracta d'una obra creada per l'entitat artista Salchichas, formada per Manel Quintana i Maria Camila Sanginés. Dues persones de dues nacionalitats diferents que reflexionen sobre el fet de pertànyer a altres paisatges. Els espectadors s'han deixat portar per l'entorn de la Foia d'Ull de Cona amb uns auriculars per seguir les instruccions narrades pels artistes. És un viatge íntim i personal cap a un destí desconegut i es tracta d'una peça sonora on l'espectador, bueno, els espectadors surten un per un i fan una caminada seguint les instruccions que li van dictant un àudio i on hi ha tot un tema d'especulacions i converses entorn a la nostra relació amb les plantes, amb la natura. Hablar con las plantas és una pieza de àudio en el qual nosotros en diferentes paisajes, la adaptamos a diferentes paisajes. Esta pieza habla sobre la naturaleza del ser humano, sobre ser animales domésticos y ser animales salvajes y la relación que tenemos con la naturaleza y con nuestro entorno. Aquesta experiència forma part del Festival Monsònica. El seu productor és Jordi Brunet. I estem molt contents. La veritat és que totes les activitats, la gent està responent moltíssim, han sigut un èxit i bueno, jo penso que ens està quedant molt bonic, la veritat. El festival ha comptat amb més actes aquest dissabte, com l'actuació de la cantant i guitarrista Sandra Montfort o la reinterpretació del ball de mantons Ull de Cona amb el ballarí Toni Jodar.